Avui parlaré de la desobediència evangèlica. L'altre dia, quan vaig estar davant de Puigdemont, precisament li vaig dir això, desobeeixi. És necessària la desobediència en algun moment determinat, sobretot quan aquells que manen van tan en contra de la caritat i de l'amor, com és, per exemple, tot el que està passant ara amb els refugiats o un altre món dificilíssim, que és el dels CIEs. El CIES ha estat tancat durant 4 mesos per obres i no ha passat res. Durant tot aquest temps, ningú fiscal ha enviat els immigrants il·legals, entre cometes, o sigui, sense papers, els ha enviat als CIES perquè no hi havia CIES i no ha passat res. Doncs, com és que ara un govern que a sobre està en funcions i, per tant, un govern en funcions no pot donar lleis ni pot demanar? Ha d'estar en un impàs d'espera, no? Doncs que ara tornem una altra vegada i es posi en contra del tancament dels CIEs, quan no és una injustícia que estiguin en una presó, perquè és pitjor fins i tot que les presons, en una presó tots aquells que perquè no tenen una situació legal per diferents circumstàncies hagin d'estar presoners i que es faci amb aquesta injustícia tan gran que podria fer-se d'una altra manera. Tenim presons, tenim tanques, tenim tantes coses en contra de tots aquells que busquen una millora de vida, o bé refugiats de les guerres, o bé refugiats de la fam, o refugiats de les guerrilles que nosaltres, els del primer món, hem moltes vegades afavorit per la carrera d'armaments. Doncs que no desobeïm una vegada per moltes que hem obeït cegament i no tan i tanquem i no deixem obrir una altra vegada els CIEs.